Molt bona nit. El col·lectiu LGTBI no vol perdre els drets i les llibertats ja aconseguits i lluitaran perquè així siga. Aquest és el motiu pel qual l'associació Arc de Sant Martí de Xàtiva i Voltants obri una campanya per a que sumen nous membres. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. L'associació Arc de Sant Martí LGTBIQA+ de Xàtiva i Voltants fa una crida per a unir-se a l'organització. Caixa Ontinyent publica en la seva memòria de sostenibilitat i responsabilitat social 2022. Prop de 400 escolars d'Ontinyent gaudixen de l'escola d'estiu posada en marxa per l'Ajuntament. A partir del 27 de juliol, Ontinyent posa a la venda online les 10.000 localitats per a l'entrada de moros i cristians. En l'últim acte com a president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig agraeix al personal sanitari valencià l'esforç que ha fet durant la pandèmia de la Covid-19. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, el col·lectiu LGTBI de la Costera es reorganitza i l'associació Arc de Sant Martí de Xàtiva i Voltants arranca una campanya per a sumar nous membres davant la presència de l'ultradreta en les institucions. També volen donar visibilitat a totes les formes de ser i de voler. L'associació Arc de Sant Martí LGTBIQA+ de Xàtiva i Voltants, que en l'actualitat compta amb 35 membres, ha encetat una campanya per a sumar persones sòcies a l'organització, per a tindre un col·lectiu amb una base social gran que permeta defendre amb major força els drets i les llibertats del col·lectiu, lluitar contra l'homofòbia i així com treballar per la normalització i visibilització de totes les formes de ser i d'estimar i de tots els tipus de famílies. Des de l'associació es recorda que, malauradament, i com s'està veient en l'actualitat, els drets i les llibertats no només s'aconsegueixen, sinó que també s'ha de lluitar per mantindre'ls. Arc de Sant Martí manifesta que la realitat està mostrant que tot l'ha aconseguit per moltes generacions. A base d'una dura repressió i molt de sofriment i marginació, pot desaparèixer en molt poc de temps. A més, es posa l'accent en el preocupant increment de casos d'homofòbia. En aquest context, l'organització fa una crida a la mobilització cap a l'associacionisme entre el col·lectiu, així com de qualsevol persona, independentment de la seva manera de ser i d'estimar, que vulga sumar esforços pels drets i les llibertats de la gent LGTBIQA+. Per a associar-se cal emplenar un formulari d'inscripció que es pot trobar a les xarxes socials o enviant un correu electrònic a arcdesantmartixativa@gmail.com. La quota màxima per pertanyer a l'associació i que té com a objectiu finançar activitats, accions o mobilitzacions és de 40 euros a l'any, podent-se reduir a 20 euros a l'any per a persones aturades menors de 25 anys o pensionistes. En tot cas, qualsevol tipus de quota es pot fraccionar i pagar-se trimestralment. Caixa Ontinyent presenta la seva primera memòria de sostenibilitat i responsabilitat social que recull totes les actuacions i el compromís de l'entitat amb la societat i el medi ambient. Pel que fa a la seva obra social, va beneficiar a quasi 189.000 persones en 2022. Caixa Ontinyent ha publicat la seva memòria de sostenibilitat i responsabilitat social 2022, un exercici de transparència que anirà destacant els avanços anualment. Com a dades globals, Caixa Ontinyent compta amb 75.154 clients, 179 persones de mitjana en la plantilla, 1.649 milions d'euros en volum de negoci, un setor del 15,08%, una solvència molt superior a la requerida per la normativa i 188.746 persones beneficiàries de l'obra social.
És la primera que elaborem i tenim intenció de cada any, encara que voluntàriament, actualitzar-la. Anirem explicant allà en la memòria quins són els avanços d'esta caixa en tot el referent a sostenibilitat i responsabilitat social. I, a més, els compromisos que tenim els nostres grups d'interès, que són el personal, els nostres clients, els nostres proveïdors, l'administració pública, mitjans de comunicació i l'obra social. En l'activitat financera amb els seus clients, Caixa Ontinyent ha assumit el foment de les finances sostenibles com fórmula de cara al futur, perquè a través de cartera de crèdits i de valors finança activitats que alhora tenen un impacte en el medi ambient. Avui en dia, pues negar el canvi climàtic és com afirmar que la Terra és plana, no? En esta casa, en esta entitat, entenem la sostenibilitat de manera ampla, és a dir, tenim que fomentar un creixement econòmic, tenim que fomentar a que l'economia es dinamitzi, però tenim que fer-ho d'una manera social més responsable i i siguin respectuosos al medi ambient. I no sols de cara a els nostres clients, sinó també a tots els grups d'interès que tenim en l'entitat, no? Els nostres clients, però també els nostres treballadors, els nostres proveïdors, els supervisors i en general la societat. La pròpia entitat ha reduït en 2022 un 6% el consum de paper, un 4% d'aigua, un 26% d'electricitat i d'ella la 100% consumida procedeix de fonts renovables. Un exemple de tot això és la nostra seu central, que a més va ser construïda a la banda d'otar de tecnologia perquè fora energèticament eficient. I a més tota l'energia que consumim així en totes les nostres oficines està certificada com a procedent 100% de fonts renovables. També s'ha finançat el finançament sostenible a través de la participació en comunitats energètiques o prestant especial atenció a instal·lacions d'autoconsum o inclús bonificant el finançament de vehicles que tinguin l'etiqueta ECO. Passant a la seva obra social, Caixa Ontinyent dota d'infraestructures i genera activitat que contribueixen a la millora del benestar. En 2022 disposa de 24 centres en funcionament en distintes localitats. Ha desenvolupat 244 activitats, ha col·laborat amb 173 col·lectius. Els centres i activitats permeten el manteniment de 274 llocs de treball estable i, en conjunt, l'obra social ha beneficiat a quasi 189.000 persones. Entenien també que era un apartat important per comunicar què és el que fem en l'obra social i, a més, l'obra social és el nostre compromís en el desenvolupament sostenible a través de l'aportació de recursos. Contribuïm també d'esta manera, en certa forma, a evitar el despoblament, perquè entenem que un poble en recursos de qualitat és més fàcil que atraga la gent a viure en ell. Prova d'això són els quasi 11 milions que l'obra social ha destinat en els últims anys i en els quals han dotat recursos, centres, activitats culturals, una quantitat de coses que teniu així, podeu veure. I a més tenim la fundació que compta amb una educació financera, que entenem que també és important per a la nostra clientela, i en un món de pietat que a més és l'alternativa als microcrèdits. Important és també el seu compromís amb el Pacte Mundial i els objectius de desenvolupament sostenible. Jo destacaria dos aspectes novedosos que la nostra entitat sempre hem tingut molt en compte i que s'hem afegit a aquestes iniciatives. Una és l'adhesió al Pacte Mundial. El Pacte Mundial és una iniciativa de Nacions Unides, ja porta molts d'anys, i és molt simple, és una acció voluntària on tu li contes a Nacions Unides què estàs fent en la teva estratègia per a incorporar o per a respectar els 10 principis del Pacte Mundial. Estos principis bàsicament estan dimensionats en 4 grans punts: drets humans, drets dels treballadors, medi ambient i corrupció. I l'altre tema important també és l'anàlisi i l'alineament de la nostra gestió amb els 17 objectius de desenvolupament sostenibles, famosos ODS, que tenim així. La memòria al detall està disponible en la pàgina web corporativa de l'entitat.
Quasi 400 xiquets participen en l'escola d'estiu, d'Ontinyent, un recurs municipal indispensable en aquesta època de vacances per a poder conciliar. Forma part del Pla Corresponsables. Prop de 400 xiquets, xiquetes i joves de 2 a 16 anys estan gaudint estos dies de les activitats de l'Escola d'Estiu Municipal posada en marxa per l'Ajuntament per ajudar a conciliar la vida familiar i laboral de les famílies de la ciutat. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i la regidora d'Igualtat, Paula Soler, visitaven al Col·legi Vicent Gironès les activitats que es duen a terme en aquest centre i que també es desenvolupen als col·legis Lluís Vives, La Solana, així com l'Espai Jove. És una escola d'estiu municipal en la que apostem per la conciliació de la vida familiar i professional de les famílies d'Ontinyent, en les que durant les 5 setmanes comprès entre tot el mes de juliol i la primera d'agost tenen l'oportunitat de deixar els seus fills en aquesta escola municipal des de les 9 del matí fins les 2 del migdia o inclús abans en l'escola matinera, i el que apostem, com he dit, des de l'Ajuntament d'Ontinyent és per la conciliació real. Aquesta iniciativa, que compta també amb la col·laboració de la Regidoria de Joventut, està inclosa dins del Pla Corresponsables que subvenciona el Ministeri d'Igualtat amb 115.000 euros. Tot i que el cost de l'activitat per alumne és de prop de 300, els pares i mares sols han de pagar 40 euros, amb descomptes de fins al 75% d'esta quantitat per a les famílies amb més d'un alumne inscrit i l'exempció total de pagament per als menors de famílies ateses pels serveis socials municipals. Cal assenyalar que els xiquets i xiquetes amb necessitats especials disposen d'atenció específica per part dels monitors. Enguany es posen a la venda més localitats que mai per gaudir i poder veure en directe l'entrada de Moros i Cristians d'Ontinyent. La venda online serà la plataforma Enterticket a partir del dijous 27 de juliol. La Societat de Festers d'Ontinyent i l'empresa Romian Producciones han anunciat que la venda de localitats per a les tribunes i cadires de l'entrada de Moros i Cristians del dia 25 d'agost començarà el proper 27 de juliol a les 11 del matí a través de www.enterticket.es. Aquest web, segons l'empresa encarregada del servei d'instal·lació i venda dels seients, és la total garantia de que en cap cas es registraran problemes de saturació i bloqueig del sistema informàtic. Enguany hi haurà més localitats que mai per a gaudir de tan important festa a la capital de la Vall d'Albaida, fins a 10.000. En són 3.000 més respecte a les últimes edicions festeres, però d'aquesta quantitat caldrà descomptar les que reserven per a les comparses amb càrrec, els primers trons i els components de la Societat de Festers. Un dels importants canvis d'enguany és que en el tram de l'Avinguda al Maig fins a Pintor Segreies s'instal·laran grades. A més, les cadires estaran numerades i l'empresa destinarà un equip d'acomodadors per ajudar als espectadors a ubicar la seva localitat i coordinar cadascun dels sectors. I és que precisament en els sectors i en el cost de la localitat radica l'altra de les novetats. El preu variarà segons la ubicació. Així, des del punt d'arrencada de la desfilada en l'Avinguda al Maig fins a l'encreuament amb Pintor Segreies, les localitats en tribuna valdran 16 euros. Des d'aquest punt fins on comença Daniel Gil, 15 euros. En la mateixa avinguda, en el primer tram fins Salvador Tormo, el preu també serà de 15 euros, però des d'aquest encreuament fins al final de la desfilada en la Glorieta dels Moros i Cristians, la localitat tindrà un preu de 17 euros. Cal recordar que sumaran les despeses per venda online, així com que, a diferència d'altres anys, no es cobrarà res per utilitzar les grades ni en els alardos, ni en l'entrada infantil, ni en l'arrencada de la diana del diumenge pel matí. Per als usuaris que prefereixen la venda de manera presencial, cal que sàpiguen que poden efectuar-la a la seu del Museu Fester des de les 10 del matí els dies 21 i 22 d'agost. Ximo Puig s'ha acomiadat com a president de la Generalitat amb un gest de gratitud cap als sanitaris que durant la pandèmia van salvar tantes i tantes vides. També ha remarcat que la sanitat pública avui en dia està més valorada i considerada i que s'ha de continuar per aquest camí. El president en funcions de la Generalitat, Ximo Puig, ha volgut dedicar el seu últim acte com a president a rebre els representants dels departaments de salut de la Comunitat Valenciana amb la finalitat de traslladar-los personalment el seu reconeixement, que ha demanat fer extensiu als més de 60.000 professionals de la sanitat pública valenciana. Mi último acto como presidente quería que fuera con vosotras y con vosotros, sobre todo para evidenciar claramente que
para el Gobierno valenciano lo más importante en todo momento ha sido contribuir a salvar vidas. Puig ha agraït al personal sanitari valencià l'esforç a realitzar durant la pandèmia de la Covid-19 i la seva contribució a salvar vides, la qual cosa ha qualificat d'objectiu prioritari per al govern valencià. Que en los momentos más difíciles habéis estado ahí. Yo hoy quería reconoceros a todas y a todos el trabajo que se ha hecho, un trabajo inmenso, en las peores de las circunstancias. A l'acte també ha assistit el conseller de Sanitat Universal i Salut Pública, Miguel Mínguez, i l'exconsellera Ana Barceló. Tenemos una democracia avanzada, un autogobierno potente, un sistema público de salud que ha sido capaz, en estas circunstancias tan difíciles, de estar ahí y de dar la mejor respuesta. Esa es una lección muy importante. Hay que mantener, hay que vigorizar un estado de bienestar capaz de dar cobertura ante la enfermedad más allá de las condiciones económicas y sociales de cada uno. En otros países hemos visto que había quienes se salvaban y quienes no tenían oportunidad de salvarse. Aquí, afortunadamente, no ha sido así. Finalmente, el president ha destacat la corresponsabilitat de la societat valenciana. Para decir que lo importante era salvar vidas, que no había equidistancia posible entre otras facetas de la vida muy legítimas como el ocio. Lo fundamental era salvar vidas. Y por eso tenemos que estar y tenéis que estar satisfechos porque habéis salvado muchas vidas. Si se hubieran tomado otras decisiones, se hubieran salvado menos vidas. Esa es la realidad. Ahora lo sabemos bien. No podemos dejar de enaltecer el sistema público de salud. No podemos, desde luego, perder la orientación de un estado del bienestar que universalice la sanidad, que acabe con la discriminación por motivos económicos ante la enfermedad. El president Puig ha recordat les més de 10.000 persones que van morir durant el que ha considerat com els pitjors moments que ha afrontat com a ciutadà i com a governant. Els enriquiments ambientals estimulen els sentits dels animals i en aquest vídeo de Bioparc a València tenim un clar exemple. En ell, la família de ximpanzés utilitzen diferents ferramentes per poder accedir a apetitosos aliments. Los chimpancés occidentales, Pantroglodytes verus, que son los que viven aquí en Bioparc Valencia, son primates y tienen una característica muy peculiar. Tienen el dedo gordo oponible, tanto de las manos como de los pies, y esto les facilita coger objetos y herramientas para manipularlos de una forma fácil y sencilla para ellos. La primatóloga Jane Goodall observó que los chimpancés utilizaban diferentes ramas, troncos y diferentes objetos para manipularlos y hacer su vida más cómoda. Aquí en Bioparc Valencia intentamos recrear sus comportamientos naturales a base de enriquecimientos, diferentes tipos, como por ejemplo este que tenemos aquí. Es un termitero que asemejaría a un termitero en la naturaleza. Lo único, tiene aquí unos agujeritos, entonces ellos utilizan diferentes ramas de diferentes tamaños para meterlos y conseguir lo que hay dentro. Dentro solemos poner mermelada o miel, les gusta mucho el arroz también, entonces pues cosas que son como chuches para ellos. También tenemos enriquecimientos como este, que también colocamos en el exterior. También utilizan diferentes ramas para coger lo que ponemos dentro, que suelen ser frutos secos como avellanas o nueces o también arroz, pan bimbo, diferentes alimentos que les gustan mucho. Y esto, que son mangueras, que hacemos agujeritos aquí en un ladito para meter también alimentos y que ellos vayan rebuscando para sacarlos y obtener lo que ellos quieren. También utilizan ramas no solamente para alimentarse, sino también para beber agua. Aquí tenemos una ría muy grande, por lo tanto hay algas que se acumulan y se utilizan las ramas para llegar a las algas y beber agua de una manera más cómoda sin tener que mojarse ellos enteros. Estas conductas se aprenden de manera social. Por ejemplo, Jibril, el chimpancé de 4 añitos que tenemos aquí, lo ha aprendido a raíz de su madre adoptiva, que es Eva en este caso. Y nada, pues Eva le ha enseñado las conductas sociales que hay para relacionarse con el grupo, para obtener la comida, para obtener el agua y diferentes situaciones que pueden darse en la vida cotidiana. El enriquecimiento ambiental es muy importante en los parques. Podéis pararos a observar el mirador de chimpancés y observaréis estas conductas naturales que realizan.
Demà serà un dia molt assolellat i amb els termòmetres a l'alça. Xàtiva arribarà als 37 graus i Ontinyent i Llenguera als 36. De mínimes 23, 21 i 22 graus respectivament. A les comarques costaneres les temperatures sí que es mantenen. Amb dues capitals compartiran la màxima 31 graus. De mínima 24 per a Gandia i 22 per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, avui el dia en l'olleria ha començat molt tapat i amb molta basca, tal com ens mostra Mari Nieves Sánchez, que ha captat també aquest vespre en plena natura. De Josep Gandia és el cel ataronjat en la vesprada a Fontanars dels Alforins. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.